Bé, doncs, com dèiem, parlem de lideratge personal. Ens acompanya el Jordi Llong, que ja ha vingut en altres programes a explicar-nos diferents seccions de coaching. Jo crec que pot ser interessant començar reflexionant sobre el concepte de lideratge des d'un enfocament doncs, més holístic, és a dir, en l'àmbit global de la vida d'una persona i a la seva aplicació als diferents papers que aquesta assumirà al llarg de la mateixa. Jordi, CEO de Dream Hunters i coach, ets directiu, bueno, un expert en aquest sector. Creus que aquestes són les claus per exercir aquest lideratge personal? Bé, Júlia, evidentment formen part de les claus, no? Que passa que estic escoltant coses aquí molt, molt interessants, que parlem de futur i tal, que també són les claus de l'autolideratge, no? Mirar el futur cara a cara i dir-li, ara vinc, no? Amb eines, o mirar el futur, no? M'ha encantat la vostra conversa, no? Perquè recordava una frase de Nietzsche que m'encanta, que diu que l'autèntica maduresa de l'home és quan recobra la serenitat amb la que jugava quan era nen, no? Llavors, no és tant un fet de que ens atabali poder estar a l'alçada de les noves tecnologies com utilitzar-les quan vulguem i com vulguem. Vull dir, al final no és un tema de que ens creï ansietat, no? M'has tret aquí una frase de Nietzsche. Fa ràbia perquè avui tinc moltes frases preparades i la de Nietzsche no la tinc. Bé, és que t'has de sorprendre sempre però... d'alguna manera, però és que jo perquè m'inspiro amb els convidats que són gent molt intel·ligent i que aporten molt. Però tan important que t'agradaran, eh? Digues. Però només per dir-te que, efectivament, tot això que has nombrat i podríem estar tota la nit nombrant coses que produeixen l'autolideratge. No? Però si algú té l'autolideratge és que sobretot és la capacitat de tenir una visió. No? És de tenir... El lideratge personal és tenir clar per què estic aquí, qui sóc, què faig i què vull fer. Clar, a partir d'aquest moment tu ets l'amo de la teva vida. Mentrestant, simplement ets un espectador, no ets el protagonista. A partir d'aquí pots tenir una pila de competències i una pila de valors, vale? Però sobretot és tenir molt clar quina és la teva visió. Això és molt Steve Jobs, eh? Perdó, havia... M'encanta. Aquell discurs va ser molt bo. De fet, un dia, mira, el podrem portar, Nacho. Vinga. Steve Jobs. Molt Steve. Aquell dia ja marxarem nosaltres. Mira, tenim portat unes que jo crec que a més descriuen bastant bé. Diu, la victòria més gran important és conquistar-se a un mateix. Serà Plató. Tracta de no convertir-te en un home d'èxit, sinó en un home de valor. Aquesta, Marc, va més aviat per tu, de l'Einstein, que sé que t'agrada. I l'última diu, l'autèntic viatge del descobriment consisteix no només en trobar nous paisatges, sinó també en tenir ulls nous, i aquestes de Proust. Es tracta, doncs, si no m'equivoco, de conèixer bé cada peça del trencaclosques que formem part, per dir-ho d'una manera. Efectivament, però no solament de conèixer-les, vale? Sinó d'acceptar-les. És a dir, en la mesura en què l'ésser humà és complex, eh? Parlaves d'internet, no?, i de les interconnexions que arriba a tenir, no?, però l'ésser humà, imagineu-se, no?, amb tot el seu subconscient treballant constantment amb informacions que ha rebut. Coneixem moltes coses i el gran problema ve quan no les acceptem. És a dir, al final parlàvem de que l'autolideratge ve de l'autoconeixement. Goleman tenia molta raó. En la mesura en què tu ets capaç d'interpretar les teves pròpies emocions, et comences a conèixer. I té molt d'entendre les peces que formen el nostre trencaclosques, que formen el nostre entorn i que formen el nostre sistema en el qual vivim, entendre-les i, sobretot, saber que la vida té una gamma de grisos. És a dir, ens han educat en una línia, no que tot és blanc o negre, amor, desamor, felicitat o infelicitat, guanyo o perdo, i el que no ens han ensenyat és que la vida té una gamma de grisos brutal. L'art de Sant Martí, que tant ens agrada tot, no? Quan realment està platòric, es fa amb una pila de colors brutal que hi cadascú pot escollir el que més li agrada. Per tant, no és tant conèixer-les, que és veritat, sinó entendre-les i acceptar-les. No? Aquesta és una part on Goleman, efectivament, ha treballat molt en aquesta interpretació de les emocions.